Bona vesprada, benvinguts, benvingudes a aquest espai d'entrevistes que Sueca Televisió els ofereix per apropar-los una miqueta més als que seran els candidats i les candidates a les eleccions municipals del 28 de maig. Avui està amb nosaltres Julián Sáez, per la formació política Sueca per davant. Julián Sáez té 44 anys i és periodista de professió. Fa 4 anys es va incorporar al grup independent de Sueca el Perelló i el Marín de Barraquetes, sent el número 2 en la llista a les eleccions municipals del 2019, prenent l'acta de regidor com a portaveu municipal del seu grup. Ha tingut delegació de competències en l'actual legislatura, tot i no formar part de l'equip de govern gestionant l'àrea de comunicació. Actualment és president de la formació política Sueca per davant, que és, com s'anomena, ara el GIS-PM. I per a les municipals, del 28 de maig, encapçala la llista optant a l'alcaldia de Sueca. Senyor Sáez, benvingut a Sueca Televisió. Benvingut de nou, no? Perquè esta ha sigut la seva casa, el seu puesto de treball durant molt de temps. Moltes gràcies, Pura, i en primer lloc donar-vos les gràcies a Sueca Televisió, no?, per aquesta labor que porteu fent 23 anys ja. I per donar-nos veu, no?, als candidats i les candidates a l'alcaldia de Sueca. Estic segur que aneu a fer una tasca molt bona durant aquesta campanya electoral, perquè sempre ho heu fet així, des de la independència i donant veu a tot el món. Senyor Sáez, vostè és la primera vegada que encapçala una llista per a les eleccions municipals. Què és el que li ha fet pegar aquest pas endavant? Sí, és la primera vegada que encapçala la llista. Com saben, jo vaig a plegar a la política de rebot, mai m'ho havia plantejat. Fa 4 anys, Salvador Campillo em va proposar entrar en el grup independent Sueca Perelló i Mareny. En un principi pensava que m'ho dia en broma, després parlant, doncs, jo sempre he tingut inquietuds per la meva ciutat, per la feina que jo tenia així en la televisió local. Doncs, he estat molt prop sempre de tot el que s'ha fet, des de l'Ajuntament i de més, i sempre tenia aquestes cosetes de dir per què fan això, per què fan allò, però clar, per a canviar aquestes cosetes tens que implicar-te, no? I em presenta, doncs, primer que res, perquè tinc el suport de tots els meus companys i companyes, que des del primer moment m'han animat per a presentar-me. Tinc el suport, per supost, de la meva família, de la meva dona, dels meus fills. I bé, tinc ganes de millorar la meva ciutat, d'implicar-me en el dia a dia. I com deia Joan Fuster, no?, la política o la fas o te la fan. Doncs anem a tratar de fer-la nosaltres els pròxims 4 anys. Vostès, en esta passada legislatura, no han estat a l'oposició, no han estat a l'equip de govern, tot i això sí que han tingut delegació de competències, no? Vostè ha gestionat l'àrea de comunicació, la seva companya, la senyora Noelia Benedito, ha gestionat l'àrea d'Hisenda. Com s'han sentit en aquesta situació? Bé, com molt bé diu vostè, fa 4 anys nosaltres vam aconseguir 1.269 vots, això es va traduir en 2 regidors. Va suposar perdre un regidor respecte als que teníem en la legislatura 2015-2019 i va suposar també, doncs, que ens quedarem fora de l'equip de govern, no? Després, una vegada ja passat el ple d'investidura, nosaltres no vam donar suport a l'actual alcalde en el ple d'investidura. Se'ns va proposar dur unes delegacions, no?, dur unes regidories. Primer a mi, la de comunicació, i un any després a la meva companya Noelia Benedito, la d'Hisenda. Bé, nosaltres davant d'aquest oferiment, davant d'aquesta tessitura, teníem dues opcions. Una era rebutjar-la, no?, i seguir sent útil a Sueca des de l'oposició, i una altra era acceptar-la i ser una miqueta més útil encara a Sueca des de l'oposició. A banda, era un oferiment de regidories, diríem, de temes que controlàvem, no?, per la nostra formació acadèmica, eren temes que nosaltres controlàvem. I era molt atractiu, la veritat. I també en clau política, nosaltres, com a estratègia política, per dir-ho d'alguna manera, no podíem permetre'ns estar 4 anys invisibles, estar 4 anys desapareguts, anant una vegada més al ple i prou. I finalment, després de parlar amb la gent del partit, acabarem acceptant aquest oferiment que se'ns va donar. Jo ho vaig dir, era un experiment, perquè mai abans havia experimentat en una fórmula així, en l'Ajuntament de Sueca, oferint delegacions a regidors o regidores que no estaven, no formaven part del govern local. Era un experiment que bé podia durar un mes, podia durar 6 mesos, un any, o podia durar, com ha sigut el cas, tota la legislatura. Acceptarem aquest oferiment,
I 4 anys després estem satisfets perquè tant Noelia com jo hem contribuït a millorar Sueca, que al cap i a la fi és el que aspirem quan ens presentem a unes eleccions, a gestionar la teua ciutat, no? Sense renunciar al que dies abans, no? Sense renunciar a fer oposició. Nosaltres hem continuat fent oposició des de tot i dur aquestes àrees, però hem fet una oposició, i ahí sí que vull incidir, tal com l'entenem nosaltres, una oposició constructiva i no una oposició destructiva. Construir i no destruir. A nosaltres també ens para la gent pel carrer, a nosaltres també ens telefona la gent i ens trasllada les seues queixes, les seues idees, les seues inquietuds, les seues propostes. I la nostra manera d'entendre la política local ha fet que fem una oposició de tocar la porta del despatx de torn, del regidor o regidora de torn, i de tractar de solucionar els seus problemes a la ciutadania. No hem fet una oposició del no a tot, no hem fet una oposició de cara a la galeria d'alçar la veu en els plenos, que igual és una miqueta més visible, però nosaltres l'entenem d'una altra manera. I si el veí vol que li s'arregli la llum de la farola que té fundida en la porta de casa, el bordillo que té trencat o el solar que té ple de brosses en front de casa, que se neteja, pues ho has de solucionar. I si ho soluciones anant al despatx del regidor de torna a tocar la porta i a explicar-li el tema i a exposar-lo, si se soluciona, la nostra feina com a oposició és, mos sentim satisfets, no? En definitiva, hem pogut fer una oposició de cridar en els plens, de fer fotos a treballadors mentre estan esmorzant i penjar-les en el Facebook per a criticar la gestió del govern municipal, però això no és la nostra manera d'entendre la política. Nosaltres l'entenem de la manera que l'entenem i anem a ser fidels a ella, tinguem un regidor, dos regidors o tinguem 0 competències. O sigui, si els pròxims 4 anys Sueca per davant no té representació en la Junta, tenim representació però ens quedem en l'oposició i no tenim ninguna àrea, seguirem fent la mateixa oposició i seguirem fidels a aquesta forma d'entendre la política local. I perdona si m'ha allargat una miqueta. Senyor Saez, reprenent lo dels plenaris, no? L'últim plenari va ser un dels plenaris importants de cada període, va ser el plenari dels pressupostos. Hi ha hagut també un augment molt important respecte als pressupostos de l'any passat, si no recordo mal, 4.300.000 aproximadament d'euros de més. Sí. Vostès votaren a favor, explica'ns una miqueta com heu vist aquest increment, perquè bueno, això és un increment important. Mm. Sí, a veure, a partir de la pandèmia, en el 2020, no, del Covid, l'Estat, el Ministeri, el que ha fet és suspendre les regles fiscals, les regles d'estabilitat pressupostària i les regles del gasto, no? La regla de la despesa. Això, tècnicament, és així, però perquè ho entengui la gent, això és que el que ha fet l'Estat és obrir el grifo, no? I permetre que els ajuntaments puguin gastar més. Les aportacions de Generalitat, sobretot en temes de serveis socials, han sigut molt quantioses. Els ajuntaments també han participat en els tributs de l'Estat i això ha significat vindre molts diners als ajuntaments, a Sueca i a la resta d'ajuntaments, per a que els ajuntaments manegin aquests diners, l'economia s'expandisca, les empreses que han patit molt durant aquest període de la pandèmia i postpandèmia també pues, tinguin un poquet més de faena i tinguin vida, no? Perquè el diner rode, i això el que ha fet pues, és incrementar els pressupostos municipals. En el cas de Sueca, des del 2019 al 2023 s'han incrementat en més de 10 milions d'euros. En 2019 el pressupost de l'Ajuntament de Sueca era de 29 milions d'euros. Sí, hi ha hagut un increment més o menys igual del 2019 al següent. Que, sí. Ara estem en 39,5, quasi 40 milions. Han crescut el pressupost en més de 10 milions d'euros. N'hi ha més diners per a gastar. I això s'ha notat també. El problema serà, que bueno, això ja vindrà, és el dia que l'Estat decidisca tornar a la situació prepandèmia, tallar un poquet el grifo als ajuntaments i tornar a treballar, doncs veurem el que estiga o els que estiguem, hauran d'adaptar-se a aquesta nova realitat. No? Però nosaltres, en aquesta època, en aquests 4 anys, ha sigut una legislatura convulsa, ha sigut una legislatura que hem tingut la pandèmia, hem tingut la postpandèmia, hem tingut danes, els temporals, el famós Glòria, que va fer molt de mal, i per si faltava alguna cosa, la guerra d'Ucraïna, que ha encarit els preus de tot. No?
ha sigut una conjuntura que ens ha tocat pues, estar en l'Ajuntament quan ha passat això, i jo ho he dit per activa i per passiva en els plens, no? Hem de, els partits polítics, jo crec que aquesta conjuntura requeria que els partits polítics tinguem un poquet d'exercici de responsabilitat, de lleialtat institucional, aparcarem les nostres diferències i sumarem, no? Sumarem tots junts. I això és el que hem fet nosaltres. Nosaltres hem aprovat, hem votat a favor dels diferents pressupostos que l'equip de govern ens ha presentat, tot i ser molt conscients que no serien els pressupostos que havíem fet nosaltres. Nosaltres havíem prioritzat altres coses, però no nosaltres, qualsevol grup, si tinguera que haver fet uns pressupostos, hauria sigut diferent als que ens ha tocat votar. I bé, però nosaltres també sent conscients que els nostres dos vots, el de Noelia i el meu, ni tan sols eren necessaris per aprovar aquests comptes. Si nosaltres haguem votat en contra, s'haurien aprovat igual els comptes, o sigui, no eren ni necessaris. Però nosaltres, com arrel del que t'ha dit abans, pues, entenem que la política local ha de ser més de sumar, no? i de tirar avant les coses, i crec que ho entenem aixina, i aixina ho hem fet. Hem apoyat els pressupostos per aquesta raó. La seva formació és una formació exclusiva en el local, vull dir, no tenen unes sigles a nivell autonòmic o estatal darrere. Això entenc que tindrà pros, tindrà contres? Sí, efectivament som l'únic partit local, 100% local, que se presenta a aquestes eleccions així en Sueca. La resta de partits que se presenten tenen gent per dalt. Jo sempre he dit que nosaltres, a la gent de Sueca, ningú ens ha de dir a qui posem de primer en la llista, des de dalt. Ningú ens ha de dir què hem de votar en un ple, des de dalt. Perquè nosaltres, els suecans i les suecanes, la gent que vivim i treballem a Sueca, ningú coneix millor que nosaltres les necessitats de la nostra ciutat. Ningú coneix Sueca millor que nosaltres. Per tant, són coses que decidim nosaltres dins del partit, què votem, quina llista fem, qui serà el número 1, qui serà el 2, són coses que decidim nosaltres, i jo com a partit local veig més coses bones i més coses favorables que el contrari. Com sí, per exemple? N'hi ha qui diu, per exemple, que un partit xicotet per dalt no té gent i per tant és més complicat traure diners d'altres administracions, no? Per exemple, mira, nosaltres, i això m'ho dia molt Salvador Campillo, quan anem a València o quan anem a Madrid a parlar en algun al càrrec, a nosaltres ens obren les portes tots, els partits independents ens obren les portes tots. En canvi, els grans partits ho miren aixina com que té que hi haure sintonia, eh? I sempre ha sigut aixina, encara que també és veritat que les ajudes o les subvencions que venen per als ajuntaments venen regalades. Un ajuntament opta una ajuda de conselleria, per exemple, i n'hi ha uns criteris, n'hi ha unes bases, i si tu complissis aquests criteris i aquestes bases, ningú te pot negar una subvenció. Val? Però si no, n'hi ha discriminació. Correcte. No, mire, així en Sueca, si preguntes a la gent quin ha sigut l'alcalde més carismàtic, més recordat, més valorat de la democràcia, segur que el 90% te diuen Vicent Vera. Val? Vicent Vera fa 29 anys que va faltar, ara en abril ha fet 29 anys, i continua sent recordat com un alcalde que va dur moltes coses a Sueca, un alcalde molt volgut, i Vicent Vera ni era de l'Aliança Popular, del Partit Popular, ni era del Partit Socialista, no era d'un gran partit. Vicent Vera era del CDS, que quan Vicent Vera va ser alcalde de Sueca en el CDS havia desaparegut pràcticament en tota Espanya, havia desaparegut. Ell era Vicent Vera, o sigui, era la persona, independentment de les sigles, i era una persona que anava a València i li s'obrien totes les portes. És un exemple del que estic dient, no és precís ser d'un gran partit per a ser un bon alcalde. De cara ja al 28 de maig, quina és la carta de presentació de Sueca per davant? Quin és el lema que defensaran? Sueca per davant, que era el lema que duien fa uns anys, no? Que han canviat, explica'ns un poquet això. Sí, nosaltres anem a concórrer a les eleccions amb la marca Sueca per davant, com ja s'ha dit, i s'ha dit per activa i per passiva, i se coneix ja, i si no, diguem així, les voltes que faci falta. I el lema que hem gastat és Sueca en el cor. Sueca en el cor, pues, perquè, precisament per això, no? Perquè som l'únic partit 100% suecà,
que anem a treballar per Sueca des del primer minut de la legislatura fins a l'últim, i perquè portem Sueca en el cor. Nosaltres no tenim ninguna aspiració més que estar assentats en aquest saló de plens tan xulo que tenim ahir en l'Ajuntament. Nosaltres no pensem més enllà del pantà del Perelló, més enllà de la Ralla del Terme, més enllà del riu. Nosaltres no ens plantegem trepar, escalar, ocupar un alt càrrec, anar-nos-en a Madrid a ser diputats i cobrar més de 80.000 euros a l'any, o anar-te'n de conseller, consellera a València i cobrar-ne més de 63.000 euros a l'any. Nosaltres no, nosaltres, el màxim per a nosaltres és l'alcaldia de Sueca i ser regidor de l'Ajuntament de Sueca. És lo que, per això portem Sueca en el cor, perquè no mirem més enllà de Sueca, més enllà del Perelló i més enllà del marín de Barraquetes. Escoltar, escoltar i escoltar a la ciutadania. La ciutadania, com deia abans, és la que sap els problemes, les necessitats de Sueca millor que ningú. Per tant, nosaltres anem a fer molta èmfasi en tot això. I les propostes que tenim, que després si acaso parlarem d'elles, són propostes que moltes d'elles les ha fet la ciutadania. De cara a la llista, parlem ara de la llista, ¿vale? És una llista continuista, n'hi ha hagut renovació respecte a l'any anterior, de la legislatura anterior? Bé, si partim de la base de que som un partit nou, som tots nous. Sueca per davant és un partit que és nou, o sigui, no és una continuïtat del grup independent Sueca Perelló Marenya, és un partit que des del 10 de març està en el registre de partits polítics del Ministeri de l'Interior, per tant és un partit nou. Ara, si agarrem de referència a la llista de l'GISPM de fa 4 anys, pues, li puc dir pura que dels 22 que anaven en aquella llista, anàvem en aquella llista, continuem 10. Val? 10 continuem i 12 són gent nova que s'incorpora al projecte. Hem tractat d'incorporar a persones de diferents edats, a persones joves, menors de 30 anys, a persones en edat laboral, persones autònomes, autònoms, que saben el que costa obrir cada dia la persiana del seu negoci. També tenim funcionaris, tenim persones jubilades, tenim persones estrangeres, també en la llista. El tema de la integració és molt important per a nosaltres. Tenim persones del marín de Barraquetes, tenim persones del Perelló, també en la llista. Tenim de diverses barriades de Sueca, de diferents llocs de la ciutat. Tenim persones implicades en col·lectius locals de tot tipus. És una llista diversa, és una llista de gent preparada i sobretot de gent que té moltes ganes de treballar per Sueca. Parlem una miqueta més de les tres persones que van darrer vostè en la llista, que l'acompanyen. O sigui, vostè és el número 1, però parlem del 2, del 3 i del 4. Val. M'acompanyen tres persones, tres dones. A continuació, el número 2, 3 i 4 són tres dones preparadíssimes, tres dones resolutives i tres dones que els agrada molt treballar en equip. Val? Jo als meus companys i meves companyes sempre els dic que per a mi és igual d'important el que va el tercer en la llista que el que va el 18. Per a mi és igual d'important, però he de fer un ordre, he de fer una llista. I bé, en el número 4 de la llista portem a Suni Peiró Sala. Suni té 52 anys, és psicòloga clínica especialitzada en addiccions. Porta molts anys treballant en l'Ajuntament de Sueca, en la UPC, la unitat de prevenció comunitària de conductes addictives. És la persona que va pels col·legis de Sueca fent xerrades als joves per a tractar que no caiguen en l'abús del tema de les drogues, i que actualment, per circumstàncies familiars, està treballant en l'àrea de l'Hospital de la Ribera com a psicòloga clínica en atenció primària. Suni viu en el marín de Barraquetes i ha estudiat a Sueca, en l'Encarnació. És una persona amb moltes ganes i molt preparada. En el número 3 tenim a Sari Sáez Cascales, que tot i ser Sáez no és res meu, no és família. Té 49 anys, ella és tècnica superior en integració social. Sari en l'actualitat treballa com a educadora en el centre de dia de suport convivencial i educatiu de menors de Sueca, que és el que coneguem, el centre de menors de Sueca, i és una persona que els qui la coneixen saben que està molt sensibilitzada i molt implicada en col·lectius socials, no? Des de fa un grapat d'anys. No? És una persona que reuneix un perfil
idoni per al nostre projecte, que és un projecte exclusivament pensat en millorar la qualitat de vida de la ciutadania de Sueca. I de número dos, pues, tinc en la llista tinc una companya pues, que només tinc paraules d'agraïment cap a ella, perquè ha sigut la meva companya aquests 4 anys en l'Ajuntament, Noelia Benedito Llorca. Ella té 46 anys, és l'actual regidora d'Hisenda de l'Ajuntament, llicenciada en Dret per la Universitat de València i exercix d'advocada i de mediadora. Noelia és un aval molt important per al nostre projecte i té una experiència que sempre fa falta. Una experiència que sempre fa falta perquè ella ja va ser regidora entre 2015 i 2019 i això per a nosaltres és molt important. O sigui, quan entres allà a l'Ajuntament, des de fora és una cosa i des de dins canvia molt. I això són les tres persones que m'acompanyen en aquests 4 primers llocs de la llista. Jo sempre he dit, Pura, que t'has de rodejar de gent que sàpia més que tu, de gent més preparada que tu, de gent millor que tu, perquè te farà millor aquesta gent. I jo he tractat de fer això, i és una cosa que recomano en la vida, en general. Parlem ara del programa. Quins són els principals pilars del programa de Sueca per davant? Vale, del programa, mira, el tenim així. És un programa, són 40 propostes, 40 per a la, propostes per a la Sueca dels pròxims 4 anys. I estic molt, molt satisfet d'aquest programa, Pura, perquè és el resultat d'escoltar a molta gent. És el resultat de parlar amb moltíssima gent i d'escoltar a la gent, que és conforme entenc jo la política local. Mira, per a que ens fem una idea, a dia d'avui, és a dir, el dia que se grava aquesta entrevista, que estem a 18 d'abril, s'emetrà després, però a dia 18 d'abril, nosaltres ens hem reunit en 21 associacions diferents, hem rebut 119 propostes per diferents vies, 41 per correu electrònic a través de la nostra pàgina web, que és suecaperdavant.es, i 78 a través de xarxes socials, per Facebook i per Instagram. I de totes aquestes propostes les hem escoltades, les hem contestat, i algunes estan incorporades així en aquest programa electoral, que es pot consultar en la pàgina web suecaperdavant.es, que és un programa obert, és a dir, si a partir d'ara encara ens queda parlar en moltes associacions i molta gent, vegem alguna proposta més, se pot incorporar, igual en comptes de 40 són 50, però bueno, en línies generals, per no estar així repassant-les totes, en línies generals, serveis socials va ser un dels pilars fonamentals de la nostra gestió, va ser la regidoria millor dotada econòmicament, ja ho és, però continuarà sent-ho. Tenim uns serveis socials que són l'enveja de moltes ciutats, tenim un departament que funciona molt bé, però com tot en esta vida, se pot millorar. Se pot millorar i nosaltres hem detectat algunes cosetes que volem millorar-les. Volem arribar a l'excel·lència en el tema de serveis socials. El tema d'esports. El tema d'esports serà un altre dels pilars fonamentals de la nostra gestió si tenim l'honor d'estar en l'Ajuntament els pròxims 4 anys. És que n'hi ha unanimitat per part de tots els clubs en els que parles de la necessitat d'adaptar Sueca a les necessitats de l'esport. Per sort, en els últims anys, la pràctica d'esport de les persones en Sueca, no només de joves, de totes les edats, persones majors, persones amb diversitat funcional, persones de tot tipus en Sueca practiquen esport. I, no obstant, el tema de les infraestructures esportives no ha crescut al mateix ritme que ha crescut el tema de la pràctica esportiva. I ahir n'hi ha ara pues, un problema que tenim que tractar de trobar-li solució. M'agradaria que en 4 anys li trobarem solució a aquest problema, perquè invertir en esport és invertir en salut. Hi ha estudis que diuen que per cada euro que destines a esport són 5 euros que estalvies de sanitat. Però és que l'esport no és només sanitat, l'esport és educació, educar en valors, l'esport és cultura, l'esport és moltes vegades medi ambient, l'esport és molt important i nosaltres ho tenim claríssim. I després n'hi ha pues, moltes més cosetes, no? Moltes més propostes. Tenim propostes per a emprenedors, per a autònoms, tenim per a crear llocs de treball, per a alleugerar el tema de les càrregues fiscals, seguint en la mateixa línia, donar suport a les associacions de tot tipus, per a persones majors, per a joves, per a famílies amb xiquets xicotets. Tenim moltes propostes que se poden consultar. Anirem desvelant-les en la campanya, perquè si les diguem ara totes, després ja ens haurem de repetir. Però en la pàgina web també se poden consultar. I de totes aquestes propostes que m'està comentant, perquè 40, bueno, em pareix un programa molt ambiciós, de totes aquestes propostes, quina és la que Sueca per davant
si arribara al govern, posaria en marxa sí o sí. No dic que se desenvoluparà, perquè poden passar moltes coses, però sí que posaria tota la intenció que se dugui a terme. Mireia, nosaltres no ens hem parat a pensar en una sola proposta que destacaria sobre la resta. Nosaltres tenim 40 propostes en aquests moments i la nostra intenció és que en aquests 4 anys, o sigui, d'ací 4 anys, en l'any 2027, tornar a agarrar aquest document, tornar a fulletjar-lo i anar tachant les propostes que hem aconseguit materialitzar, no?, dur endavant. I la nostra idea és que d'ací 4 anys el 80% d'aquestes propostes, si n'hi ha 40 propostes, 32-33 propostes tenen que eixir endavant sí o sí. Perquè n'hi ha moltes propostes que no depenen de l'Ajuntament de Sueca. N'hi ha propostes pues, que tens que anar a València, o inclús a Madrid, i insistir i fer-te pesat fins a que aconseguisques que se porten endavant. Serem tot el pesat que tinguem que ser, treballarem les 24 hores del dia, 7 dies de la setmana, 365 dies de l'any per Sueca, i si d'ací 4 anys, d'aquestes 40 propostes, el 80% estan executades, ens donarem per satisfets. I les que falten les incorporarem al pròxim programa electoral. Així, en aquestes propostes m'ha parlat vostè d'això, del teixit associatiu de Sueca. Sueca té un teixit associatiu molt important. De fet, algunes de les persones que m'ha nomenat vostè que du una llista formen part d'aquest teixit associatiu. Concretem una miqueta més. Què és el que faria Sueca per recolzar, per reforçar aquest teixit associatiu? Alguna cosa que faria concreta? Mira, una cosa que ens han dit molts col·lectius és el tema de que necessiten espais per a reunir-se, inclús per a emmagassemar material, no? Nosaltres un dels punts que portem és precisament destinar un espai per a que les associacions de Sueca puguen reunir-se i tindre una espècie de magassems, no?, per al material que tenen, no? Ha de ser un espai amb la seva conserxeria, un espai amb el seu horari, un espai amb les seves reserves d'hora, de sales per reunió, que se pugui reservar la sala, i estem pensant les fórmules de fer-ho, però això ha de ser una de les propostes que hem de tirar endavant sí o sí i que ens està demanant molts col·lectius de Sueca. També hem d'estar treballant colze a colze com aquests 2 anys en aquest fòrum d'associacions Saludem-nos, no?, lligats a aquestes associacions que treballen per la promoció de la salut en Sueca, que estan fent una feina brutal, que moltes vegades no es veu, però me consta que és una feina molt bona la que estan fent, i hem de fer costat a aquest projecte i fomentar la participació comunitària i el treball interseccional. No? És important estar al costat de totes aquestes associacions i també pues, treballar amb totes les associacions sense ànim de lucre que treballen per el tema de lluitar contra les malalties, no?, i totes les iniciatives que tinguen, perquè necessiten molts diners per a finançar les seves activitats, pues, estar al costat d'elles, sempre, donar-los suport a totes aquestes associacions que no sé si per sort o per desgràcia en Sueca n'hi ha moltes, perquè estan lligades a malalties. Altre punt del seu programa també és reforçar la idea de Sueca com a capital comarcal. Com pensem fer això? Bé, també, després de parlar amb molta gent, hem rebut propostes pues, que precisament parlen d'això, no? Com pot ser que Sueca sigui capital de comarca, per exemple, i tinga l'actual sistema d'expedició i renovació del DNI, per dir alguna cosa? Que o te'n vas al CIRA a renovar-te el DNI o a fer-te-lo si l'has perdut, o has de passar per aquest sistema que n'hi ha que venen una vegada al mes, has d'alçar-te a les 5 del matí per a fer cua, fer una cua quilomètrica allí davant de les dependències policials, i a lo millor quan te'l toca a tu ja te tallen perquè ja han donat les 50 papeletes que donen. I te quedes allí sense, en la matinà i sense el teu paper per renovar-te el DNI, sense el teu turno. Són cosetes que Sueca necessita una oficina d'expedició i renovació del DNI, o que almenys vinguin totes les setmanes. Que vinguin totes les setmanes i a la setmana següent ja porten els DNIs de l'anterior. O sigui, no poden vindre una vegada al mes o en estiu estar 3 mesos sense vindre. Això és una cosa important. També hem parlat amb llauradors que ens han dit que la Conselleria d'Agricultura té una oficina comarcal agrària, una OCA, en cada comarca. Pues la d'ací la tenim en un altre poble.
que quan va un llaurador de sueca a fer els seus tràmits, les seues gestions agrícoles, pues se troba allí en 3 o 4 llauradors de sueca. Per què no està en la capital comarcal i se servici? Una altra cosa que ens han demanat i que hem de parlar també en conselleria és dur a Sueca un centre d'estimulació primerenca. Un centre d'estimulació primerenca tracta les necessitats de xiquets i xiquetes de 0 a 6 anys, són necessitats sobretot per el tema del desenvolupament del xiquet o de la xiqueta, algun problemeta que puguen tindre i tenen que anar a l'especialista, pues, avui en dia o van a Llaurí o van al Cira o van a tavernes. En Sueca no n'hi ha aquest servici. Són coses que nosaltres portem en el programa i que anem a tractar de dur-les endavant. El tema dels molins del Pasiego, per exemple, hem tingut la sort de veure el pla director que n'hi ha, que és molt xulo. Ahir al final aniria o anirà un museu de l'arròs, anirà una escola de cuina i inclús una hostatgeria, que és un xicotet hotelet de 9 habitacions. Però és un projecte que costa d'executar més de 7 milions d'euros. Clar, això un ajuntament no pot assumir-ho. Allí diuen que si un ajuntament destinara 400.000 euros tots els anys en el seu pressupost, hauríem d'esperar quasi 18 anys per a poder-lo fer. I el que has fet, a lo millor al principi, quan has 18 anys, ja està per tornar a fer. O sigui, has de buscar ajudes fora de Sueca per a dur endavant aquest projecte, que sigui per fases o com sigui, no? Ara n'hi ha ajudes europees, n'hi ha ajudes estatals, n'hi ha ajudes autonòmiques, doncs és intentar dur endavant aquest projecte que també li donaria a Sueca aquesta condició de capitalitat comarcal que tenim, no? i que hem d'explotar. Si desenvolupem els sectors urbanístics, el sector UF7, que és el que està per la zona anant per Carriola, doncs allà també hi ha programat un nou institut, una nova caserna de la Guàrdia Civil. Són serveis que posarien a Sueca realment on es mereix com a capital de comarca que és. I en tenim molts més, però se farà molt llarg. Senyor Sáez, hi ha alguna formació política en la que Sueca per davant no pactaria mai? Jo dic, no em preguntaran de pactes, jo que sempre preguntava de pactes en les entrevistes. A veure, tema pactes, pura. Nosaltres... No li he preguntat tema pacte, vull dir, tema pacte sí, però si n'hi ha alguna formació en la que no, sí, però la que no pactaria. Vull fer una xicota de reflexió abans, val? En els ajuntaments no legislem. En els ajuntaments venim a gestionar el dia a dia de la ciutat. Les lleis venen de dalt. Nosaltres, jo moltes vegades, ho dic, no? Nosaltres, jo no me fixe a l'hora de fer una llista de quin peu coixeja la persona en qüestió. Jo me fixe de que siga una bona persona, una persona honesta, una persona amb capacitat de gestió i una persona preparada per a fer la llista. Independentment del que vote aquest dia en la urna que n'hi haurà al costat per a votar en les autonòmiques. Jo estic segur que si veixerem els vots de la gent de la meva llista en les autonòmiques, n'hi haurien vots del PSOE, del PP, de Compromís, de Ciutadans, segur. I espero que de ningú més. Per tant, el que vull dir jo amb això és que nosaltres en un ajuntament, si jo vull entrar i vull millorar les condicions de la policia local, que estigui dotada de recursos personals, de recursos materials, que facin cursos de formació als agents, que vagin a les escoles a fer educació vial. Això és de dretes o és d'esquerres? Si vull que l'entitat pública empresarial Aigües de Sueca porti com toca el tema de l'aigua en Sueca i la conservació i manteniment de parcs i jardins, com toca, això és de dretes o és d'esquerres? Si vull que Sueca Televisió estigui en les millors condicions possibles, els treballadors cobren el que toca, el material estigui en condicions, això és de dretes o és d'esquerres? El Consell Agrari, el mateix. Si volem un Consell Agrari com toca, en una guarderia rural com toca, en un departament de camins com toca, que no tinga més camins del terme plens de brosses. I això és de dretes o és d'esquerres? La residència Sant Josep, volem que els nostres iaios i iaies estiguin allí ben atesos, que els treballadors i treballadores estiguin allí en les condicions que toca. Això és de dretes o és d'esquerres? Això és de gestió. I nosaltres, i ara sí que li contesto la pregunta que m'ha fet, des de la moderació, des del sentit comú, des de la sensatesa i des d'una paraula que a mi m'agrada molt dir, que és trellat, podem arribar a acords en qualsevol persona, qualsevol grup. No podem arribar a acords mai en la vida en persones o en grups radicals, amb posicionaments extremistes,
amb posicionaments poc trellats, que també n'hi ha, ahir nosaltres, això és la nostra línia roja. Això és la nostra línia roja. O sigui, el qui tinga un posicionament extremista, radical i sense trellat, i ahir no anem mai en la vida a... I normalment aquests posicionaments venen de partits que estan a la dreta de la dreta o a l'esquerra de l'esquerra. Per tant, jo crec que he contestat la pregunta. Pues, senyor Sáez, moltes gràcies per vindre, per explicar-nos, per explicar a la ciutadania el seu projecte de la formació política sueca per davant. Moltes gràcies, Pura, per convidar-nos i que vagi molt bé durant aquesta campanya, que segur que ho feu genial. I a tots i totes vostès, moltes gràcies també per acompanyar-nos, per estar ahí. Nosaltres es mostrem les diferents opcions polítiques i vostès decideixen. Que passen una molt bona vesprada.